Bon dia, venim des de la revista Angle de la Universitat de Barcelona i avui li farem una entrevista a en Roger Mires, un dels guanyadors del concurs de videopodcast Maria Sabater, que junt amb la Laura Boix i la Xènia Hernández han fet un podcast titulat Cardemcat. Bon dia, som aquí amb un dels guanyadors del concurs de videopodcast Maria Sabater i que la setmana passada van publicar el seu primer capítol del podcast Cardemcat. Bueno, enhorabona, com esteu? Gràcies, molt bé, gràcies. Sabem que la idea del podcast va sorgir a una assignatura que fèieu els tres en comú. Com va ser que vau ajuntar-vos per fer aquest projecte? Sí, era un projecte de l'assignatura Lingüística Aplicada Catalana, que forma part del grau en Filologia Catalana, i el projecte bàsicament consistia a crear un projecte que esperonés la gent a utilitzar la llengua catalana en un àmbit concret. Aleshores nosaltres vam decidir parlar sobre sexe i inicialment vam crear el compte Instagram que després es va convertir en el videopodcast actual. I vau tindre clar des del primer moment que aquesta seria la idea pel concurs o vau plantejar-vos alguna altra idea? No, la veritat és que teníem clar que aquesta seria la idea principal. I si no hagués estat d'aquest tema, de quina altra cosa us hagués agradat parlar potser? Una altra opció que teníem era parlar de temes escatològics, perquè sabem que als catalans ens agrada molt parlar de caca i vam pensar de parlar-ne, però al final ens vam decantar pel tema del sexe. Bueno, i menys mal, perquè vau acabar guanyant el concurs. Què creieu que va tindre d'especial o de diferent la vostra idea que va acabar sent la seleccionada? Doncs creiem, d'una banda, que el sexe és un tema que ven i que a la gent li interessa molt, i d'altra banda també creiem que el sexe no es parla prou de sexe en català, per tant creiem que era un àmbit que tenia molt de lloc per explorar. I si no hagués estat el concurs com a motivació per fer el podcast, vull dir, teníeu ja la compte d'Instagram, us haguéssiu animat a potser treure endavant la idea i fer un podcast? De fet, havíem parlat que si no guanyàvem si no quedàvem finalistes i després no guanyàvem el concurs del podcast, ha de fer-lo igualment, sí, ho teníem clar. No, és bona idea, sí. Està guai, sí. I bueno, a veure, els oients estaven una mica que al final parleu de temes que per bastanta gent els considera tabú. Jo crec que més gent de la que ens pensem ho considera tabú. Sí. I clar, sabem que el podcast està sota el nom de la Universitat de Barcelona i sabem la institució que és aquesta. Vau tindre algun problema a l'hora de treure el projecte endavant? En principi no ens vam reunir amb la directiva de la UB, no ens vam posar cap problema i per tant tenim via lliure per fer el que vulguem. Que bé. Sí. Que bé. I en un futur voldríeu desvincular el projecte de la uni si veieu que va molt bé? Ara mateix ens centrem en els 8 capítols que hem de fer per la UE i després ja veurem. Bueno, ara anem a parlar una mica més del primer capítol que vau publicar la setmana passada i quina reacció així espereu que tingui el públic a primeres? Home, estem contents amb la reacció que hi ha hagut perquè hem tingut més visualitzacions de les que ens pensàvem. També ens hem trobat amb alguns comentaris que eren molt crítics amb el tema del podcast, però bé, entenem que tothom és lliure. Algun comentari així en especial que hagin dit? Em va sobtar un que va dir que no entenia com el prestigi de la UB amb aquest podcast que havia empitjorat. Sí. Bueno, i tant els clients com vosaltres ens heu après una gran varietat nova de paraules. Lèxic que s'utilitza durant el sexe. Quina paraula així fins ara us ha sorprès més que heu dit, uau, no sabia ni que això tenia nom? Exacte. A mi m'agrada molt felching, que en parlem al primer capítol, i a part el terme brollada, que no en parlem al primer capítol, però sí al compte d'Instagram, que seria un equivalent de squirting al català. O sigui, l'ejaculació femenina, brollada. Vale. I una de les iniciatives del podcast és al final incentivar la gent a utilitzar el català. Però vosaltres al vostre dia a dia utilitzeu aquestes paraules normalment o paqueu una mica d'utilitzar algun castellanisme o alguna cosa? Ara les intento utilitzar, perquè n'hi ha moltes que no coneixia i ara les estic intentant introduir al meu vocabulari diari. El podcast està dividit en 3 seccions diferents. Quina és la que més us agrada rodar a tu? Potser l'entrevista, perquè cada capítol tindrem algú diferent, entrevistarem algú diferent i tindrem punts de vista diferents. Per tant, jo crec que és el que més ens agrada filmar. I ens podríeu fer un mínim que sigui dir-nos algun convidat o algun tema que parlareu als pròxims capítols? No us puc dir qui serà la convidada del segon capítol, però sí que us puc adelantar que el segon capítol estarà centrat en la dona i en l'empoderament femení. Això m'agrada. I així per acabar l'entrevista, què us agradaria aconseguir amb aquest podcast o quin futur li veieu? Doncs mira, l'altre dia anava pels passadissos aquí de la facultat i vaig sentir algú que deia heu vist això del podcast de sexe? I jo amb això ja sóc feliç. O sigui, que la gent aprengui i que al final
Cardi en català, que és el que busquem. Doncs moltíssimes gràcies pel teu temps i espero que vagi molt bé el projecte. L'equip del Cardemcat us espera al segon capítol, que us adelantem que es titularà Cardem amb joguines sexuals. Parlarem amb una convidada molt especial i que crec que donarà molt de joc i ja veurem què passa.